Buenas tardes, ¿qué tal? Aquí por mi blog, youtuber, el Josep Pallàs Figueres, artista, músic, pues aquí, pues, amb el teclat. Que potser faig més panxa, vaig estar a córrer i la música per entretenir, un teclat d'efectes, un de piano. Ara ets un guany, ets un guast, ets un guany, ets un guast. En the weather, en the weather, en the warning, en the warning you, en the weather, en the weather. Per aquí amb les puntes de la poesia, tenia mitja poesia per explicar-vos-ho, però és que també, sense el curt i el llarg i el més avall, no farem camí avall. I si era el vespre i tenia tempesta, tampoc venia bon vespre. I per despertar i mal anunciar, val més tornar a estirar. Per aquí amb els quadros, que és complicat això dels quadros, perquè uns diuen surrealisme, uns diuen abstracte, els altres diuen característic, i no és per anar. I un senyor que té estudis diu modernista, això depèn de que ho vegi, com ho miris, no? Perquè sí, que hi ha un dos, o que hi ha un dos, també hi ha el bar 22, i dos són quatre, depèn de com ho diguis, no? Que a mi m'agraden. Tristos no són, són bastant colorido, blau, el carmí, el groc, els paisatges més verds, els exactes més fondo negre, blau i vermell, carmí i groc. I ja està. I el retrat es posa el color crema i els dibuixos posa amb tinta o llapis o no, bolígrafo negre. I que em posaré més. Perquè aquest 2019 puc fer més dibuixos. Vaig a un web, vaig a un web. Un cantant que m'agradava era el David Bowie, però ja se li acaba la carrera, eh? Sí, estava el David Bowie, l'amic de Monhouse, també l'escolto per YouTube, i el Jimi Hendrix. Però ja està. Ah, sí, la Lola Astanova. Astanova, sí, de Venècia, crec que viu a Venècia. També escolto el piano, que és un pianista. I després el Jagger. També escolto el Renacional d'Espanya, amb uns clàssicos. També toco el violí, violinista. I amb el Ramon estudio piano, pel solfeig, i puc escriure-ho, composar-ho. És un noi jove, senyor pianista. I després el Howard, també el violoncel, un cello. I ara això, què és això? El Reinhardt, una cantant americana. Els vídeos que he vist per internet. I res més, que ho gravaré uns trossos de guitarra i ho posaré en un altre moment. Fins una altra.